Bé, bon dia. Continuem aquesta jornada i aquesta taula ens demana la visió dels ajuntaments sobre la governança de la regió metropolitana de Barcelona. Per tant, no queda fàcil el tema i us deixo a vosaltres la paraula. En tot cas, agraeixo la presència i la participació dels membres de la taula que em presento en aquests moments, la Laia Bonet, tercera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, el Joan Mayoral, alcalde de Granollers, la Marta Ferrés, alcaldessa de Sabadell, en Pere Reguy, alcalde de Vilafranca del Penedès. Gràcies per la vostra participació i permeteu-me que jo, abans de començar les preguntes que us vull formular, aporti algunes idees. No faré més que aportar idees que han anat sorgint al llarg del debat de la setmana passada i d'avui mateix, no? Al voltant de la governança de la regió metropolitana de Barcelona, no? Un tema recurrent, i que fins i tot ha sortit aquest matí amb el professor Nello, és que segurament cada vegada ens trobem amb més problemes o més polítiques que ultrapassen la dimensió local dels ajuntaments, no? Són polítiques de caràcter molt més transversal, fruit d'aquesta major interactivitat dins d'aquesta regió metropolitana de Barcelona, no? Fins i tot el professor Nello identificava 5 o 6 àmbits on aquestes polítiques haurien de ser abordades, deia ell, des d'una visió més àmplia, no? El tema de la cohesió territorial o desequilibris territorials, tema d'habitatge, tema de la mobilitat, tema del canvi climàtic, de la sostenibilitat, temes de l'ús del sòl, planejament, i temes de la promoció o estratègia econòmica d'aquest territori, no? D'alguna manera, a vegades sembla que els ajuntaments, i no vull dir amb això, no és pejoratiu, però que els ajuntaments són petits per abordar determinades polítiques, o cada vegada hi ha més polítiques que requereixen una visió més àmplia que l'estrictament la visió local, no? També s'ha dit alguna vegada que en aquest territori de la regió metropolitana de Barcelona hi ha un excés institucional, hi ha una diversitat d'institucions, moltes d'elles amb dimensions territorials diverses, i que poder això no és adequat, diguéssim, per la realitat d'aquesta regió metropolitana de Barcelona, no? També, fins i tot, la setmana passada un alcalde deia que els ajuntaments fins i tot estan assumint funcions que, de fet, amb la seva estructura competencial no li corresponen, però que per les necessitats i la immediatesa de les necessitats del ciutadà no poden defugir d'abordar aquestes accions que segurament haurien de correspondre amb una dimensió territorial molt més àmplia, amb una visió més àmplia, no? Es parlava també de que a vegades es troba a faltar espais de cooperació per desenvolupar determinats tipus de projectes. Poso, per exemple, els temes de promoció econòmica, desenvolupament econòmic, no? Espais de consens, per arribar a identificar polítiques consensuades sobre territoris i sobre estratègies de projectes més transversals, no? Es parlava també poder de la identitat de la regió metropolitana de Barcelona, no? Si seria convenient que aquesta governança aprofités o fos un vehicle per identificar o per fer millor la identitat d'aquest territori, no? Combinat, evidentment, amb la identitat local i la identitat de la regió metropolitana, no? Es parlava també de que la governança poder no només és una governança entre o per les administracions locals, sinó entre l'administració local, però també els altres actors que estan en un territori, els actors econòmics, els actors socials, els actors de l'acadèmia, no? I per tant han de ser figures, poder, de governança molt més diverses, molt més àmplies, molt més diferents a les actuals, no? Bé, serien un conjunt de temes que estan a la veu, diguéssim, de molts debats i que cada vegada, dèiem abans, que estan sorgint com d'una manera més força, més importància, i que per tant m'agradaria que al llarg d'aquesta hora escassa que tenim, doncs, poguéssim analitzar, no?
I, per tant, la primera pregunta que us formulo seria dir, considereu que és oportú, davant d'aquests fets, d'aquestes idees, plantejar una governança a nivell de la regió metropolitana de Barcelona, aquesta metròpolis àmplia, no la xica que deia el professor Nelo, sinó aquesta metròpoli ampla, seria oportú en aquests moments o té una visibilitat a mig o llarg termini de la seva posada en funcionament? Com ho veieu vosaltres? Si us sembla bé, podem seguir l'ordre, diguéssim, que estem ubicats també. I dono la paraula a Laia Bonet per si vol començar ella la primera intervenció. Gràcies. Gràcies. La pregunta era molt directa i, per tant, sense voluntat de voler-la defugir, deixeu-me començar per dir que la resposta serà que sí, eh? Però, en tot cas, deixeu-me començar per dir que de fet, aquesta regió metropolitana ja és una realitat. És a dir, ja la ciutat de ciutats ja és aquesta, ja té aquesta dimensió. Per tant, parteixo en aquesta resposta de la premissa que la regió metropolitana és ja avui una realitat i que el que li cal, en tot cas, és que sigui reconeguda com a tal. Que això és el que probablement el que li falta. D'aquí que debats com aquest o iniciatives com les que heu dut a terme a algunes ciutats de la regió metropolitana serveixin per intentar que aquesta reivindicació, que no ha deixat d'existir i que ha tingut moments, diguem-ho així, de més visibilitat i d'altres de menys, doncs vagi avançant cap a un reconeixement real d'una realitat que, com dic, per mi ja és el primer punt per abordar aquesta pregunta, no? Els reptes, les problemàtiques són comunes i això no vol dir que siguin idèntiques a tot arreu de la regió metropolitana, però són comunes i difícilment determinades problemàtiques es poden abordar si no és amb aquesta mirada. Això jo crec que també pot ser una altra premissa o un altre punt d'acord sense cap mena de dubte per abordar la pregunta de necessitem o no necessitem una governança de la regió metropolitana. I aquí sí, la resposta per mi és que sí, sí que la necessitem. Que ha de ser, en tot cas, una governança compartida, ha de ser una governança multinivell i segurament sense fer, diguem-ho així, grans teories sobre la perfecció institucional en termes formals, sinó més aviat fent ús de les eines de les que ja disposem avui i que podrien tenir i que tenen un potencial, diguem-ho així, en termes d'efectivitat molt més important. Això vol dir, bàsicament, una governança multinivell i compartida entre els ens locals existents, que vol dir municipis, que vol dir àrea metropolitana, que vol dir diputació, i si em permeteu, per mi, des d'aquest punt de vista, segurament haurem d'arribar a fórmules més flexibles i amb capacitat d'adaptació de les que en el passat s'han utilitzat per abordar la realitat metropolitana, dos punts, obro parèntesis, àrea metropolitana de Barcelona, tanco parèntesis, més flexibles, més adaptables i que comptin amb un actor que per mi és indefugible, que també ha d'abordar les seves responsabilitats en aquesta àrea, en aquesta regió metropolitana, que es diu Generalitat de Catalunya. I per això és veritat que aquí tenim encara pocs exemples. Jo crec que el primer i únic exemple més visible és el de l'Autoritat del Transport Metropolità, amb la lògica de seure's al voltant d'una mateixa taula aquestes administracions, però segurament que arribarem a la conclusió, i ens hi vam trobar ara fa poc, en una reunió, Josep, que explica aquests cops de cap que feia ara el Josep quan jo he mencionat l'Autoritat del Transport Metropolità, que és, home, doncs si aquest és l'únic exemple, ja ens podem, allò que anirem, arromangar per trobar millors pràctiques i millors exemples que aquest. En tot cas, probablement, i el Josep l'altre dia em feia l'alerta també d'una entrevista que li van fer al Ramon Torra, que parlava també amb aquestes lògiques, probablement no ens estaríem plantejant això si des de la Generalitat s'hagués entomat
les seves obligacions respecte al que passa en la regió metropolitana des d'una actitud o des d'una perspectiva molt diferent a la que ho va fer i ho ha fet històricament. En altres països, quan existeix una problemàtica, uns reptes que diguem-ho així, que superen l'àmbit territorial de les administracions locals, s'intenta buscar qui està en millors condicions, qui té la millor disposició i capacitat per afrontar aquell repte i se li deleguen les competències. Doncs bé, potser hem de començar a treballar en aquest sentit i això no vol dir buscar qui tenim ja creat que ho pugui fer, sinó veure quines eines podem activar d'una manera diferent a com s'han activat institucionalment parlant també, però no només institucionalment parlant, eines també, convenis, consorcis, agències, que puguem generar per donar resposta a aquesta lògica. Jo crec que el model de consorcis sectorials podria ser una bona resposta a aquestes necessitats. No té per què ser la millor resposta a cadascuna de les necessitats que existeixen en aquesta regió metropolitana, però en tot cas, repeteixo, crec que això no es pot abordar amb garanties d'èxit si no és amb el compromís i amb la complicitat política, compromís financer i complicitat política del govern de la Generalitat. Difícilment podem imaginar que servirà per altra cosa que crear una nova estructura. Per tant, jo crec que l'experiència que tenim a Barcelona dels consorcis que tenim en el marc de la Carta de Barcelona podríem pensar que és una bona eina, la figura del consorci, no ho és si vaig a això que deia ara, compromís polític complicitat política i compromís financer. Necessitem, al final, no només que hi hagi una administració asseguda a la taula, sinó que hi vingui amb els seus recursos, si no, de poc servirà. I això és el que ens ha passat massa sovint en els consorcis de la Carta de Barcelona, de la Carta Municipal de Barcelona, que hem tingut la Generalitat asseguda a la taula, però sense els recursos per fer front a les polítiques que necessitàvem. Per tant, diria, no pot passar el que ens ha passat a Barcelona, no pot passar el que passa a Collserola, segurament, on crec que em temo que està passant exactament el mateix, és a dir, la Generalitat hi és, però no amb els recursos que li pertoquen com a membre del consorci, però segurament és cap aquí, cap on hauríem d'anar si crear un consorci pogués portar com a garantia aquesta complicitat política i aquest compromís financer. Moltes gràcies. Josep Miral, pots aportar les teves idees. Deixeu-me començar dient que afronto aquest debat amb escepticisme. Potser perquè ja l'he fet moltes vegades. I potser val la pena recordar que l'any 87, ho explica el Raimon Obiols en el seu llibre fantàstic, El mínim que es pot dir, que quan va afrontar el tema del debat de l'organització territorial com a cap de l'oposició amb el president Pujol, ell li va explicar que el país necessitava una organització territorial molt flexible, molt pensada en cada indret, el Pirineu és el Pirineu i el Baix Llobregat és el Baix Llobregat, per tant, li va demanar una operació a la carta. 1987, Corporació Metropolitana, tu eres molt jove, no repetirem no situarem l'època, però en tot cas la resposta del president Pujol va ser: tu vols unes lleis a la carta, tindràs menú. És a dir, consells comarcals iguals per tothom. Aquest és el principi d'una història trista, d'una història no resolta en aquest país, que és la de l'organització territorial. I hem de reprendre algun dia aquest debat. Es va reprendre amb força a l'època del tripartit. Tinc aquí el conseller Vallès i el conseller Milà, que en van ser protagonistes. Es va afrontar el debat de l'organització i de l'organització territorial en el tripartit. Jo diria que amb èxit amb el tema de l'ordenació i amb fracàs amb el tema de l'organització.
va haver-hi potser molta confusió en el moment del debat, l'Estatut ens habilitava a fer coses que no vam fer. Era segurament el moment de plantejar-se una racionalitat organitzativa del país i vam entrar en processos de confusió. No, no es va fer front a un tema imprescindible que assenyalava també la Laia Bonet, que és el mateix que preciós, que és aquesta inflació institucional que té el país. El país té una inflació institucional que la gent no entén i jo crec que els polítics tampoc. Em sembla que era Willy Brandt que deia que la política consisteix en simplificar les coses perquè la gent les entengui. No? La nostra organització territorial no és intel·ligible i contra aquest escull també vam topar els anys 2000. No? Jo recordo una conversa en la que alguns alcaldes de la regió metropolitana vam anar a demanar-los a l'alcalde Jordi Hereu i al seu tinent d'alcalde, Carles Martí, que no s'aprovés la llei de l'àrea metropolitana. Recordeu que l'any 2010 es va aprovar una llei de l'àrea metropolitana amb 36 municipis. Enteníem que calia culminar el debat. Enteníem que calia plantejar la regió, perquè la regió, com deia la Ionet, existeix, però no ara, existeix fa temps. L'altre dia parlava amb un americà que viu a Mura i que li preguntàvem per què vivia a Mura i ens deia que perquè el mar estava molt a la vora. Clar, la nostra lògica és la nostra lògica, però la lògica territorial és la que és, no? I vista amb unes escales diferents, diguéssim, és evident que hi ha un problema o un àmbit de gestió o de decisió que es diu regió metropolitana que no hem afrontat. Per tant, per això l'afronto amb escepticisme. També perquè, com veig que com evoluciona un dels èxits que va fer el tripartit en matèria d'ordenació territorial, que és el Pla Territorial de la Regió Metropolitana, en el que per fi vam ser capaços de fer un document molt comprensiu i que va culminar amb una llei. Una llei que té uns plànols, però que té també un organisme de governança que es diu Comissió d'Ordenació Metropolitana. Els plànols existeixen i cada vegada que una alcaldessa dels 164 municipis fem alguna cosa, ens demana la congruència amb el pla territorial, la cosa està molt bé. Però, ailes, el mecanisme de governança, la Comissió d'Ordenació Metropolitana, no s'ha reunit mai, des del 2010. És a dir, ni el mínim dels mínims, que és aquesta comissió mixta entre municipis i Generalitat, per tal de fer una avaluació en un instrument, una cosa tan simple com aquesta, d'ordenació territorial que ens afecta, ni hem estat capaços de posar això en marxa. I per altra banda, quan aprovem els nostres instruments d'inversió, com mirem el Pla Director d'Infraestructures de la Regió Metropolitana, veiem que el 2000-2010 són plans decenals, com saben, el 90% de la inversió anava a la primera corona i el 10% a la segona. Com que vam rondinar molt, vam aconseguir que un salt qualitativament molt important. El 2010-2020 el 80% era la primera i el 20% a la segona. Bueno, vam multiplicar per dos. 80-20, és una derrota, no sé, en termes futbolístics, és una derrota important. Aquesta és la realitat del país, aquesta és la realitat del nostre debat territorial. Un debat en el que primen els instruments de poder, on està el poder, qui mana, la Marta que més per amacte diria, qui mana, i mana qui mana, i també què es protegeix, no? I es protegeix amb certs localismes. No ho critico, és legítim. I en tot cas, les estructures de poder que hi ha serveixen per perpetuar aquests espais. Per això, alguns municipis que reivindiquem una altra manera de gestionar, hem avançat i hem generat una estructura, que no serà estructura, sinó un instrument, que és l'art metropolità, amb vocació molt cooperativa, molt flexible, molt de prendre decisions i molt de compartir decisions. Molt de tenir veu. I aquesta és una via, no? I acabo amb un últim exemple i llavors en tot cas contesto la pregunta, és que encara no l'he contestada. Tot el que fa referència, per exemple, a un tema cabdal, crucial en aquests moments, com és la qualitat de l'aire. Sabeu que hi ha 40 municipis que tenim una certa catalogació, són els municipis amb més riscos,
que, diguéssim, seria la primera corona ampliada. Bé, us heu fixat mai què passa quan hi ha un episodi d'aquests d'alta concentració que exigeix mesures específiques per lluitar contra la contaminació atmosfèrica? Us heu fixat que, per exemple, si esteu, passeu per Sant Boi, hi ha un límit de velocitat a 80 km hora i quan passeu per Sabadell no hi és? Us heu fixat que a un problema que és global i estem donant respostes parcials, malgrat que compartim la taula de l'aire? Jo he viscut episodis d'aquests fumuts, que és que tenia l'alcalde del Prat de Llobregat al meu costat, en una reunió de la taula de la qualitat de l'aire, i ell tenia el document i jo havia rebut un quart d'hora abans. Ell tenia el document treballat. Clar, no és una anècdota, eh? No és una anècdota. És a dir, en aquests moments hi ha estructures que fomenten que uns siguin més uns que els altres. Quan el problema és un problema de tots i de totes, i no és un problema dels alcaldes i alcaldesses, és un problema dels ciutadans i ciutadanes. El problema de no afrontar d'una manera conjunta, de veritat, tot el que fa referència a la qualitat de l'aire i de fer mesures diferents en funció d'on te siguis, és un problema que afecta l'habitant, l'home i la dona de Sabadell o de Riu Primer, m'és igual. Per tant, no estem parlant en termes de política i de posicionament, estem parlant en termes de resoldre els problemes de la gent. Per resoldre els problemes de la gent cal una visió regional, cal un enfoc regional, calen definicions regionals, calen estratègies compartides a nivell regional, calen taules de veritat. Taules de veritat vol dir taules en què la horitzontalitat existeixi, en què els drets de qui parla siguin idèntics, en què no et sentis a segona divisió, perquè no ho som. Per tant, efectivament, el debat és imprescindible i s'ha d'afrontar amb escepticisme però amb fermesa. Hi ha algunes coses que han de passar. Primer, hi ha d'haver-hi la veritable voluntat d'afrontar el tema. Jo avui encara no la percebo. Està bé que hi hagi debats com aquest, perquè ens permet dir això, que no és poc. Fa falta que hi hagi realment el sentiment de que cal donar una resposta, que probablement no és un nou organisme, probablement no. És una cosa que no coneixem. Cada partida, la capacitat de saber perdre poders. Atenció. És a dir, si distribuem poders vol dir que algú en perd. Un tema molt senzill, eh? Unificació de les corones tarifàries. Regidora de Mobilitat. L'altre dia vam parlar d'aquest tema a la tema. Per primera vegada vam sentir que efectivament anirem a l'eliminació de les corones. Però ens van recordar una cosa que és evident, que és que els ingressos han de ser els mateixos. Per tant, el que deixem de pagar de més els de la tercera corona, ho hauran de pagar de més algú. Aquest també és un debat important, no? Per tant, quan afrontem aquest debat, no és un debat abstracte, no és un debat d'acadèmia, que també ha de ser un debat d'acadèmia, sinó és un debat de quartos, no? D'euros, de peles. Per tant, hi ha d'haver-hi també la voluntat de saber que uns guanyaran alguna cosa i altres perdran alguna cosa. I això no ho posa fàcil. Però, en tot cas, necessitem buscar formes més equilibrades, més inclusives, més simples, en la qual fa falta també una cosa essencial, que és lideratge polític. És a dir, algú ha de posar-se a liderar aquesta història. I excuso dir-vos que de 2011 ençà, aquest debat no ha existit en aquest país. Estem per altres coses. I aquest debat afecta a coses vitals per la ciutadania, no? Però aquest debat no existeix en el país. El govern, perquè, com deia molt bé la Laia Bonet, ho ha de liderar el govern de Catalunya. Ho va liderar en el seu moment, en el tripartit del govern de Catalunya, més en cert o menys. Però fa falta un lideratge d'aquest debat i fa falta la voluntat política de fer les reformes en els parlaments que facin falta. Ens vam quedar a mig camí a la primera dècada d'aquest segle
És un debat imprescindible, ho haurem d'afrontar, algú ho haurà de fer, permeteu-me que segueixi amb l'escepticisme, perquè és un repte punyent, però alhora també deixeu-me afirmar que és imprescindible. I per tant, jo agraeixo que ens donin l'oportunitat de rondinar. És veritat que dec ser el més gran de la taula, per tant, és el que em toca rondinar. I això ho fem. Ja sé que els avis fem això a vegades, rondinar una mica, però és imprescindible explicar d'on venim. No s'ha d'oblidar. No s'ha d'oblidar l'organització territorial de menú perquè toca, que és d'on venim. Hi ha molts problemes que venen als anys 80 i darrerament alguna publicació ens ho ha recordat. I convé que ens traiem molts pesos morts que portem encara a les motxilles. Moltes gràcies. Permetem dir que espero que amb les sessions com avui i d'altres que promou Pla Estratègia Metropolità de Barcelona, aquest escepticisme que començaves dient, espero que es pugui superar a mig o llarg termini. Moltes gràcies. Passo la paraula a Marta Ferrer, sisplau, Sabadell. Molt bon dia a tothom, gràcies. A mi el Josep m'ha fet una part de la feina fàcil, que ell ha entrat i, per tant, m'he apuntat tres coses, també per intentar-ho fer fàcil, intentar, com ella, intentar explicar, jo crec de forma fàcil, també, que és, evidentment, la resposta és sí, en la pregunta, doncs, si ens cal una regió, però per intentar allò, marcar tres temes, no? I, de fet, el Josep els explicava bé, també, i els havia apuntat exactament igual. Primer, estem parlant de com es reparteix el pastís. Deixeu-me ser molt clara en això, no? El pastís... Jo crec que sóc escèptica també en que el pastís sigui més gros. Potser en algun moment aquest pastís creix una mica, però segurament serà el que és. I el pastís fins ara s'ha repartit d'una manera, en tots els àmbits. Per tant, hem de parlar, quan parlem de regió, com es reparteix aquest pastís. Perquè en el fons estem parlant d'això, dels recursos que hi ha, siguin més o siguin menys, com es reparteixen. Segon element, com es reparteix el poder. Abans també ho deia el Josep, no? No hi ha igualtat en aquest repartiment del poder. I, per tant, vol dir també parlar de com es reparteix aquest poder, que al final el primer i el segon van bastant lligats. El poder i el pastís, diguem, van bastant en sintonia. I un tercer element, deixeu-m'ho dir així, que no només parlin els que fins ara hi han sigut, sinó que hi siguem de forma molt especial els que fins ara no hi hem estat. I som especialment, i miro aquí els meus companys de dreta i esquerra, que representem, deixeu-m'ho dir així, l'altre dia estàvem amb el Modelart Metropolità que explicava el Josep, nosaltres menys les nostres conurbacions som gairebé 3 milions de persones. Em sembla que això no és gens despreciable en el país. És a dir, 3 milions de persones que interlocutem permanentment amb aquesta metròpolis i aquests satèl·lits de la metròpoli. Per tant, aquestes... Això l'explicava el Josep molt bé, no? aquest històric que jo no tinc i per tant és evident que jo l'any 87 tenia 6 anys, per tant no tinc aquest històric de lluita i de reivindicació i d'intent, però sí que és veritat, diguem, que sense tenir aquest històric sí que es veu molt clar, doncs, òbviament, que aquests 3 milions de persones que interlocutem constantment amb aquesta metròpoli, que fem front a aquests problemes globals que abans dèiem, no? Per posar-ne un de molt clar que abans parlàvem, no? El tema ambiental. No dèiem, escolta'm, posant un exemple molt clar, zones de baixes emissions, per centrar-ho. Escolti'm, és que les zones de baixes emissions, tal com han sigut plantejades, en aquests tres d'aquí no ens funciona. No ens funciona perquè no tenim capacitat, no ens funciona perquè no tenim sobretot les infraestructures que té aquests que han decidit posar aquestes zones de baixes emissions, com fet amb una perspectiva només d'ells, amb aquest que deia abans, que parli només els que hi són, però també hem de parlar els que no hi són, i per tant... s'ha d'abordar diferent, entre altres coses perquè si no, no és útil, ja no només per una qüestió de que vulguem o que no vulguem, és que no és útil, és que al final tu pots fer una zona de baixes emissions a la Barcelona i a l'àrea, però al final l'aire no s'atura a Barberà del Vallès o a Cerdanyola del Vallès, en el meu cas, és a dir, l'aire continua circulant, no? I per tant hem de veure com ho fem això plegats, no? I com deia el Josep, no? Al final de vegades, si no, no sabem els que estem aquí, doncs com es prenen aquestes decisions. Ho lligo també amb el tema del pastís, clar, és fàcil prendre algunes decisions, fàcil, deixeu-me fer la caricatura, sé que no és senzill, però deixeu-m'ho dir així. Quan històricament les inversions han anat en benefici d'uns determinats territoris i en prejudici d'altres, que som 3 milions d'habitants, ja ho vaig repetint per no parlar del PIB que generem al país, no? Per tant, jo crec que abans de prendre algunes polítiques o de decidir els lideratges en algunes coses, el que s'ha de fer és compensar aquest dèficit històric, perquè si no serà impossible abordar polítiques conjuntes que tinguin sentit en aquesta regió
si abans no som capaços que entre els membres d'aquesta regió hi hagi certa igualtat en termes d'infraestructura, en termes d'habitatge, en termes de promoció econòmica, no? Per exemple, per dir tres exemples que abans deies, doncs, Joan Calnelo també havia dit i que jo estic absolutament d'acord, no? Per tant, s'ha d'abordar primer aquest debat de repartir el pastís i de veure com equilibrem, doncs, aquestes polítiques. I, evidentment, i deixeu-m'ho dir, i això també ho hem dit diverses vegades els que estem aquí, evidentment no es pot abordar des d'un centralisme o des d'aquest centralisme d'aquests que hi eren fins ara, no? La Laia abans ho deia, perquè no té sentit, perquè els reptes són globals, perquè al final aquests 3 milions hi som, i aquests 3 milions interlocutem amb aquesta metròpolis, i aquests 3 milions ens desplacem, i aquests 3 milions vivim en aquests territoris, no? I per tant, diguem, dic sí regió, òbviament jo no tinc la part d'escepticisme, potser d'aquí la propera legislatura també serem més escèptics, però crec que hem de poder donar resposta també, i per ser més provocadora també i fer-ho molt clar, en aquests tres elements, no? De com es reparteix el pastís, com es reparteix el poder i parlar els que fins ara no han parlat. Si no som capaços d'abordar i respondre aquestes tres preguntes, i deixeu-m'ho dir, ser generosos, perquè fins ara això vol dir que aquests tres elements estaven concentrats en un determinat sector. Això vol dir que hi ha algú qui perd, és a dir, també hem de ser molt clars amb això, perquè si no, com deia abans també el Josep i la Laia, és a dir, ens farem trampes al solitari, és a dir, no abordarem el debat de forma realista, no? Per tant, jo sí que ho poso molt sobre la taula, de forma molt contundent, i crec que, òbviament, s'ha de poder donar respostes, perquè si no, entre altres coses, no podrem, al final, fer polítiques públiques, que és el que tots volem, doncs, per poder-ho fer. I acabo només amb una cosa, per lligar-ho, no?, perquè parlàveu també de governança, jo crec que ara, evidentment, no és moment per abordar un nou organisme de gestió, crec que no estem en aquest punt, però crec que sí que hi ha prou estructura territorial prou rica com per poder fer jugar aquesta estructura territorial per poder donar resposta a aquestes tres preguntes. I ho deixo aquí. Moltes gràcies. Donem la paraula al Penedès, Pere Rull, alcalde de Vilafranca. Completem així l'arc metropolità, diguéssim, no? Per veure aquesta plantejava ara quina diferència entre el centre i el que era la perifèria abans, i ara poder ja no és perifèria, no? Quina és la visió? Bé, bon dia. Jo quasi diria que tinc el paper més difícil, perquè som els més recelosos amb tot el nom, tot el que diu, quan es parla de metropolità, a Vilafranca i al Penedès se'ns posa la pell de gallina, no? Se'ns posa perquè una cosa que una vegada a casa venim d'una masia, no? I allà tenim un arbre centenari, que és un plataner centenari, molt gran, molt gran. Hi hagi el temps que hi hagi, hi hagi la sequera que hi hagi, sempre està ufanós. Sempre està ufanós. I una vegada el pagès d'allà m'ha dit, fixa't, aquest any que hi ha hagut sequera, ell està ufanós, els del costat una mica menys, i els que estan una mica lluny, cada cop menys. Diu, perquè els que viuen són els que deixa viure el plataner. Val? Aquí estem igual. No som el plataner. No, nosaltres no som el plataner. Nosaltres, Barcelona és el plataner. No? Aleshores, partint d'aquí, jo sóc escèptic amb tot. Sí que amb tot. Ara bé, sí que compartia moltes coses amb els meus companys, precisament, per això hem fet aquesta associació de l'Art Metropolità, perquè és evident que hi ha una gestió d'una sèrie de temes en què hi ha una discriminació del Barcelona, diguéssim, cap a tot aquest entorn. Però també us diré que hi ha uns dubtes, no? Perquè aquí comentava el senyor Miguel, clar, diu, home, si som on som, no es pot defugir la realitat que som regió metropolitana. Jo li diré, sí. Segurament sí, no? Però si anem a mirar la base, direm, escolta, i on t'acaba? Perquè acaba Cubelles, perquè és província de Barcelona, i Cunit, que està enganxat, que ja és província de Tarragona i ja no és àrea metropolitana. I de la mateixa manera que dic Cubelles i Cunit, dic, podria dir l'Arbós, o podria dir altres zones del país que quedarien fora d'aquesta àrea metropolitana. Què vull dir amb això? Vull dir que en realitat, i també ho heu comentat vosaltres, quan vau anar a aquesta reunió, em sembla que havies comentat tu que havíeu anat a una reunió, la Generalitat havia vingut sense ni un ral sota la carretera, sense recursos per fer res, no havia afrontat el tema. Hi ha molts d'aquests temes
que atenent que som un país de 7 milions de persones i que n'hi ha 5,5 segurament que viuen en aquesta regió, clar, segons què fem, estaríem fent una governança o un estat, creant aquest microestat per aquests 5,5 milions i la resta parc temàtic. Faríem els catalanets amb barretina i els d'aquí els anirem a veure els caps de setmana, això sí, ben net i ben polit. Aleshores, s'ha de tenir en compte això. S'ha de tenir en compte que és el govern del país el que ha d'entomar aquests problemes i que sí que s'ha de crear una governança de gestió, perquè és evident que hi ha uns problemes greus de mobilitat, de transport, d'habitatge, però que no s'acaben a Cubelles, segueixen avall. I moltes vegades per influència, en aquest moment, per exemple, de l'èxode barceloní, que fa que tot el Baix Penedès, per exemple, i tota la costa, hi hagi un augment de població que els hi suposa falta d'habitatge, els hi suposa falta de serveis, els hi suposa matrícula viva exagerada que no poden complir amb tot el tema d'ensenyament. Per tant, és un problema que va més enllà de l'àrea metropolitana, és un problema del país, del govern del país. I el govern del país hauria d'articular alguna manera d'atendre els problemes d'aquesta regió metropolitana. Que a més respectés, jo entenc la crítica als localismes, perquè a mesura que et fas gran vas perdent el localisme. Però el localisme, com que tots venim de pagès, els de ciutats, si aneu uns 150 anys enrere, tots veniu de pagès, perquè uns esteu a Barcelona però veniu de Valls, o uns veniu de no sé on, tots venim d'algun lloc, allà hi tenim l'ànima. I un país no pot perdre l'ànima, un país no només és gestió, hi ha d'haver també ànima. I per mantenir aquesta ànima, la governança ha de ser, repeteixo, aquesta governança metropolitana s'hauria de circumscriure als serveis, a la gestió. No oblidant, a més, que Barcelona, amb tots els respectes, perquè nosaltres volem una Barcelona gran, una Barcelona fortíssima, però tampoc és el centre del món, o sigui, hi ha altres interrelacions. O sigui, el Penedès, per exemple, ens interrelacionem molt amb Barcelona, però també molt amb Tarragona, o també molt amb l'interior, o també molt cada vegada més amb el Vallès. I voleu que us digui una cosa? Si en l'imaginari de la gent del Penedès, perquè imagineu com està constituït el país, com està muntat el país, si vosaltres pregunteu a una persona de Vilafranca què li cau més a prop, on cau Sant Cugat del Vallès o Terrassa, la gent ho veu llunyíssim. Fins al dia que agafes el cotxe i vas, ostres, però està al costat. Està al costat. I trigues tant com arribar a la plaça de Catalunya. Segurament molt menys. Per tant, fixeu-vos-hi, això és tal com està muntat. I no és cert, no tenim només, no estem enfocats només a Barcelona, estem enfocats a, per exemple, a Vilafranca. On tenim interrelació? Vilanova, Igualada, el Vallès, Bellaterra, tota la zona aquesta. Hi ha una interrelació que hi és tot. I per tant, hem d'abordar que aquesta governança atengui tota aquesta problemàtica. No es pot fer només pensant en el plataner. S'ha de fer pensant en tot l'altre i mantenint aquest país. Clar, jo aquest matí, a mesura que estava, he vingut a escoltar una mica la ponència anterior, i a mesura que anava rebent tuits en què em deien detalls de la conferència d'Oriol Nel·lo, que no sé quan l'ha fet, quan anaven rebent avui. Clar, en Nel·lo parlava d'aquesta dia que parlava de cohesió territorial, accés a l'habitatge, transició energètica, mobilitat, usos socials, estratègia econòmica, fer un cens, estratègia d'infraestructures, política de sòl, ocupació de qualitat. Quins d'aquests no són competències del país? És el país, és el govern el que hem de reclamar que faci la feina i que articuli una governança pròpia per la regió metropolitana amb tots els temes que realment ens afecten, que interrelacionen més concretament amb tot el tema d'entrada i sortida de Barcelona. No només és entrada de Barcelona, és sortida. De Barcelona també surten, cada setmana surten. I van cap allà. I també contaminen, ens contaminen. I per tant, està molt bé, s'ha d'atendre tot, l'anar i el tornar.
Per tant, si em dieu a mi, vols una governança? Sí. Però vull una governança de gestió, perquè la planificació i el govern que ho lligui tot, que relligui tot el país, l'ha de fer el govern de la Generalitat. Si no té recursos, hem de reclamar que els tingui. Hem de reclamar que els tingui. I mantenint l'ànima del país, no? Mantenim aquesta ànima del país. O sigui, qualitat de vida dels ciutadans, però també no ho podem oblidar, no som... no pot ser un país que només necessiti un govern que sigui una gestoria. Bueno, hi ha molt més, la idea. No m'allargo. Moltes gràcies. Aportes temes que encara compliquen més el problema, diguéssim, no? És on està el límit d'aquesta regió metropolitana, si és... I, per tant, també esmentes que és un problema de govern de país, també, no? Aprofito per fer un parèntesis per anunciar, com s'ha dit a la taula anterior, que per tothom que està seguint la sessió per a les seves pantalles, que segueix obert el canal Macaya per formular preguntes, en aquest cas, adreçades exclusivament a l'última taula d'aquesta sessió. Bé, sé que poder no és adequat perquè ja heu dit alguna cosa, però superant aquest escepticisme i superant aquesta... la Marta deia que potser no és el moment de crear organismes o institucions, no?, adequades, no? Però agafant la paraula que deia la Laia al principi de la figura de consorcis sectorials, no?, de consorcis parcials, no?, us demanaria quins són les polítiques, quins són els temes, quins són les estratègies que considereu més adients per abordar-les des d'una òptica regional, metropolitana, per tant, que ultrapassen les fronteres locals i que seria necessari la disponibilitat de, no dic ja un instrument, però bueno, seria necessari abordar-les des d'una òptica metropolitana o regional. Us deixo la paraula com abans. Algunes han sortit, algunes les ha mencionat l'Oriol, a més, n'hi ha alguna que no ha sortit i que jo també voldria posar sobre la taula. M'he anat anotant coses i ara ja no sé si tindrem després un espai o no, per més enllà de... perquè ara tinc la temptació, diguem-ho així, de fer-li alguna picada d'ullet al Pere. Després hi ha un espai obert perquè pugueu posar. Sí? Va, perfecte. Mirem buscant on està plantat el plataner. No sé si ben bé a Barcelona, però vaja, anem a les polítiques sectorials. La primera, òbvia, és mobilitat. Abans ho dèiem, ja, de fet és allà on s'ha assajat alguna fórmula de treball compartit entre la Generalitat i el món local, amb èxits i no tants èxits, en funció dels projectes i dels resultats que avui veiem i d'altres que estem pendents encara de veure. Jo crec que és evident que l'ATM va ser un primer pas en el seu moment, però que no és suficient ni de bon tros. I que, en tot cas, quan parlem de treballar conjuntament, i repeteixo que des d'aquest punt de vista, aquest conjuntament, en el meu cas, segur que incorpora la Generalitat amb aquests dos ingredients que deia abans, complicitat política i compromís financer. Per tant, que hi sigui la Generalitat, però que hi sigui de forma compartida amb els ens locals. En matèria de mobilitat, vol dir, evidentment, que s'hauria de poder abordar amb aquesta fórmula, òbviament, Rodalies, amb molts més èxits dels que s'han aconseguit fins ara. Aquí recordeu que hi ha, o recordem tots, que hi ha un traspàs fet el 2010 a... cadascú s'ho sabrà o no ho sabrem, però en tot cas el traspàs que es va fer el 2010 es va fer per la gestió de Rodalies acompanyat dels recursos. Els recursos no han arribat mai. També és veritat que a partir del 2010 en aquest país, i el Josep també hi feia referència, hi han hagut altres prioritats que la de reclamar els recursos per un traspàs quan, diguem-ho així, la lògica dels traspassos ja no era una lògica compartida pel govern de la Generalitat a partir d'aleshores. Per tant, també s'ha estat per altres temes. El cas és que estem al 2021 i el traspàs de Rodalies està encara pendent
de fer realitat en termes de recursos. És a dir, qui segueix pagant a Renfe és l'Estat, quan en canvi els horaris, el servei, el decideix la Generalitat. Això genera segur disfuncions. Bé, doncs, i si ens hi poséssim? I si ens hi poséssim? Però, més enllà de Rodalies, que segur que tots tenim clar quines són les línies que s'haurien de reforçar, bueno, hi ha línies que depenen estrictament del govern de la Generalitat en l'àmbit ATM. I si reforcem Ferrocarrils en la línia de Llobregat? I si reforcem Ferrocarrils en la línia del Vallès? Perquè aquí, el Pere deia abans, ara faig una picada d'ullet d'aquestes que deies, és que tenim molta tendència a anar a Barcelona, però a vegades agafes el cotxe i te n'adones que Sabadell o Terrassa són aquí al costat. Agafes el cotxe, efectivament. Perquè si no, què has d'agafar? Perquè no tens connexió. I ho tens un cop de mà. I has d'agafar el cotxe. Per tant, i si generem més potencial, més alternativa de transport públic en tota aquesta àrea? I si generem més connectivitat? I eines en tenim. Hi ha d'haver la voluntat política i el compromís financer per potenciar també aquesta connectivitat dins d'aquesta regió metropolitana. I hi ha la línia orbital, abans ho comentàvem, però ja no ens la imaginem, no? Abans deia, bueno, la línia orbital, un projecte que ve de l'època que l'Oriol Nel estava a la Secretaria de Política Territorial, al Departament de Política Territorial i Obres Públiques, planificant. Fa 10 anys que està tancat al calaix aquest projecte. Està dibuixat, més que dibuixat. El podem abordar? Bueno, potser ara hi ha tantes necessitats que ja abordar-lo en la seva magnitud és gairebé un impossible. Però què tal si comencem a connectar les ciutats d'aquests dos alcaldes? Estaria bé. Què tal si comencem a dibuixar la línia orbital connectant allà on hi ha una necessitat òbvia i que ara requereix amb transport públic una epopeia i que, per tant, has d'agafar el cotxe, com deia el Pere. Per tant, mobilitat n'és una. Tenim eines i en podríem tenir més de les que tenim si hi ha aquesta voluntat i aquest compromís. Habitatge n'és un altre, obvi. I habitatge, jo crec que és obvi que ja no ho podem afrontar amb una lògica d'àrea metropolitana. Òbviament, tampoc a nivell de ciutats. Òbviament, això va quedar curt ja fa temps. Ara bé, si ens mirem qui té les competències, bé, doncs la Generalitat té també una eina per a la gestió de l'habitatge. La setmana passada se'n parlava en una taula, amb molta claredat. No és una eina que sigui útil a hores d'ara. Són els ajuntaments els que s'han hagut d'espavilar a fer polítiques d'habitatge. Amb quins recursos? Sovint, més que escassos. Per tant, amb quines possibilitats d'èxit per afrontar la magnitud del repte? Doncs amb moltes dificultats d'èxit. I si ens hi posem tots a la mateixa taula? I si posem ens locals i govern de la Generalitat? A Barcelona tenim un exemple, el Consorci. Una eina, tenim l'eina. També us he de dir, una eina no és suficient si no va acompanyada dels recursos necessaris. Per tant, novament, repeteixo, complicitat política i compromís financer. Necessitem que la Generalitat es faci seva la política d'habitatge d'arreu del país. També de la ciutat de Barcelona, de l'àrea metropolitana i de la regió metropolitana. També d'aquí, també d'aquí. Com a mínim tenir l'eina ara ens permet afrontar tots els projectes de rehabilitació urbana, de rehabilitació d'habitatges, que són imprescindibles en aquest moment, que hi ha convocatòries de fons europeus i, per tant, des del punt de vista de recursos, podríem dir calla, calla, que ara potser no farà falta que la Generalitat n'aporti, que hi haurà algú altre que n'aportarà. Com a mínim, el Consorci de l'Habitatge ens serveix per això. Bé, i si assagem un Consorci de l'Habitatge a nivell de regió metropolitana que pugui entomar la gestió d'aquests projectes de rehabilitació a nivell de regió metropolitana, com a mínim de forma compartida amb la Generalitat. I, per tant, permetria que les ciutats treballessin de la mà de la Generalitat en l'aplicació de fons europeus per la rehabilitació de l'habitatge, en un moment on hi ha, només cal, per entendre'ns, eines, o només cal, o sobretot el que cal és tenir eines per la gestió compartida.
Perquè els recursos, si ho fem bé, potser ens arribaran de fora, via fons europeus, si ho fem bé. Però ens cal, com a mínim, aquestes eines. I després, i acabo, per posar-ne un que no s'havia esmentat. Jo crec que drets socials hauria d'estar en aquesta mateixa taula, també. Jo crec que l'abordatge de les polítiques d'acompanyament de les famílies més vulnerables de les ciutats de la regió metropolitana és difícil d'assumir amb garanties d'èxit si no ampliem la mirada. No té sentit que quan una família vulnerable canvia de domicili, i sovint han de canviar de domicili, més sovint del que voldrien, precisament per això, hagin de començar de nou tot l'itinerari de sol·licitud, d'ajudes, que és un obstacle enorme per qualsevol ciutadà, més encara per elles. Des del punt de vista de compartir informació, de compartir la gestió, de compartir també els recursos, de compartir també resultats en termes d'equitat en la ciutat real, que és la de la regió metropolitana, probablement també hauríem de tenir la responsabilitat o tindríem la responsabilitat d'afrontar polítiques compartides des d'aquest punt de vista. Però també des d'un altre punt de vista. Sovint les desigualtats es produeixen en la relació entre ciutats. Bàsicament perquè, i ho hem vist, i de fet hi ha un estudi que va encarregar, que va liderar Mataró, en el que es posava en evidència una percepció que ja existia, que és que algunes capitals de comarca, algunes ciutats més grans, havien perdut població que havia anat desplaçant-se cap a pobles del voltant pel que fa al segment de població de les famílies més ben situades econòmicament. Per tant, rendes més altes als pobles limítrofs de la capital cada vegada, diguem-ho així, més descapitalitzada en termes d'ingressos, però amb la necessitat d'abordar majors polítiques socials perquè qui li queda és un perfil de població més vulnerable. Bé, també des d'aquest punt de vista, amb lògica de justícia redistributiva, tindria tot el seu sentit abordar-ho amb una mirada metropolitana, regió metropolitana. Fixa't que ens fa de plataner, perquè es queda tot el temps. Ai, no. Perdoneu. Podem canviar l'ordre, eh? Dono la paraula. No, però vull dir que ja està bé, em va bé l'ordre, però és que quedi clar. En tot cas, mobilitat, habitatge i drets socials serien de moment els tres temes que ha destacat la Laia. Sí. La paraula és teva. En tot cas, passant ja a les al·lusions, diguem-li, botàniques, en tot cas, jo que ja he començat aquesta història parlant d'escepticisme, deixeu-me també acompanyar-hi el pragmatisme. Jo el que voldria és que, d'entrada, és que allò que hauria de funcionar i ho tenim, diguem-li, regulat, funcioni. Podem convocar la Comissió d'Ordenació Metropolitana, per favor? La podem convocar, com a mínim, per veure què ha passat en aquests últims 10 anys. Sembla que està a tocar, perquè, de fet, se'ns ha demanat ja a la Federació de Municipis el nom d'un representant. Ja és molt. Per tant, primer, fem funcionar allò que tenim i llavors ja parlem d'altres coses. I què tenim? Tenim això, tenim una taula de qualitat de l'aire que ha de funcionar com a taula de veritat, en què tots tinguem la mateixa informació, les mateixes dades, i que quan sortim de la reunió, a la roda de premsa, no es diguin coses que no s'han dit a la reunió perquè és el que ha acordat l'àrea metropolitana amb el govern de Catalunya, i podria explicar casos concrets que són públics, però en tot cas que tinguem una taula de qualitat de l'aire horitzontal, que em sembla que és la paraula, amb iguals drets, iguals deures de tothom, que no primi el pacte àrea metropolitana, ciutat de Barcelona i Generalitat de Catalunya, perquè és on té el poder, perquè l'aire està a tot arreu. O bé que executem el PDI. El PDI diu que hem de fer la connexió Sabadell-Granollers. Fem-la. El PDI
del 2020 deia que s'havia de fer l'estudi previ per fer el projecte. Bé, en tot cas, val a dir que això ara està en els pressupostos de l'Estat, que és qui ho ha d'executar. Però aquest és un tema clau, és dir, executem allò que tenim. I mirem de fer-nos els menys lius possibles. M'explico. Ara ja no ens en recordem, però fa un any i els mesos, estàvem tancats a casa. I ens podíem moure a vegades en funció de si érem de l'àrea metropolitana 1, l'àrea metropolitana 2, Barcelona, us en recordeu. Podem, sisplau, anar unificant coses i criteris per tal de no fer-nos lius, simplement. Mirem de no fer-nos lius. En fi, no sé si us va passar a vosaltres, però la gent et preguntava exactament on te podia anar, perquè és que al final hem generat uns mapes que no entén ningú. Per tant, mirem d'aclarir-nos. D'entrada, fixeu-vos que demano poques coses. I el que sí que demano, més que una llista de temes, que per mi són tots, demano que l'esperit de treballar en xarxa formi part de la vida d'aquest país, que ja hi és, el món local ho fem. Però que sigui una xarxa, no només de municipis, sinó una xarxa amb el govern, perquè podem fer-ho diferent. Avui podem governar diferent del que fa 30 anys, perquè hi ha molts instruments, i ho hem experimentat amb la pandèmia, que ens permeten prendre decisions raonables, ben consultades i compartides. Jo crec que el que es tracta és de reclamar un canvi de governança, de reclamar taules gairebé per tot, des d'una manera molt flexible, fins i tot potser a vegades asimètrica, perquè no tots som iguals, efectivament, i sense apriorismes, flexibilitat, asimetries, sense apriorismes, com deia, però generant models de governança que no tinguin res a veure amb els que coneixíem fa 30 anys, perquè ho podem fer diferent i perquè ho hem de fer diferent. És essencial posar una paraula amb tota aquesta història i adreçar-nos amb aquesta paraula no només a l'àrea metropolitana, no només a la Diputació, sinó també al Govern de la Generalitat, que és la paraula corresponsabilitat. I aquesta és una paraula que ha de generar nous paradigmes. I ho deixaria aquí, per no gastar molt temps. Només aclarir una qüestió amb el Pere. Quan parlava de localismes, no em referia precisament, i m'hi explicava malament, potser, als localismes que representen identitat. Em referia als localismes, a les situacions que es donen, que és que a vegades hi ha institucions, àrea metropolitana, per exemple, que pren decisions en teoria en gran, però que en realitat amaguen el petit. L'interès localista, diguéssim, emmascarat o acompanyat per una institució gran. Volia dir això, no, òbviament, amb la lluita per les identitats només faltaria. Sabadell, i què opines? Va, intento anar molt ràpid, que el Pere també pugui dir coses. No, escolteu, molt ràpid. Jo, intentant respondre la pregunta i també apuntant un parell de coses. Primer, per mi és clau la mobilitat, allò que dèieu. Quin és el tema que s'ha d'abordar des de regió? I per què és mobilitat? Perquè crec que la resta de temes acaben derivant en això. És a dir, l'habitatge va molt lligat a la mobilitat, la cohesió social va molt lligada a la mobilitat. I per tant, jo crec que hem d'abordar el tema mobilitat, que és on hi ha el gran dèficit i és on hi ha les grans desigualtats. És que ja no només per poder anar de Granollers a Sabadell, que sempre ens fem, sempre ens ajudem. El Pere sempre em treu Terrassa quan està amb mi, que jo gairebé salto sempre quan em poses exemple a Terrassa. Ostres. Però és veritat, és a dir, al final hi ha aquesta idea. Però deixeu-m'ho dir, i estic d'acord amb una cosa que deies, Pere, absolutament, que al final qui ha de liderar és la Generalitat de Catalunya, que és qui té les competències. I d'aquí plora la criatura, també, jo crec, d'en bona part, de quan qui ho ha de fer no ho fa, després tota la resta, diguem, és el desert i tothom va intentant cobrir el que no li toca cobrir. Per tant, és quan després surten, deixem-ho dir així, Frankensteins, no? Josep, de coses rares que passen, perquè al final qui ha de liderar no lidera, no? Però això vol dir que hi ha més actors. És a dir, això sí que ho volia dir, volia portar aquest element. Al final, i el Josep ho apuntava i jo vull posar-hi el focus. És a dir, el que no pot ser és que les decisions es prenguin en una taula, i ho dic així de clar, Generalitat de Catalunya, àrea metropolitana, Barcelona, que és el que ens acabem trobant quan es prenen aquestes decisions. Hem d'introduir un actor més, com a mínim un. Entenem que aquests senyors d'aquí som un únic actor, que tenim molts matisos entre nosaltres, però entenem que és un únic actor. És a dir, això ha de passar.
I, per tant, vol dir que s'ha de canviar també la manera com es prenen aquestes decisions. Per exemple, si parlem de mobilitat, jo l'altre dia amb la Generalitat en parlava, no? Jo no només de Granollers-Sabadell, abans ho comentava amb la Laia. No pot ser que, per exemple, quan parlem de Ferrocarrils de la Generalitat, que jo estic absolutament d'acord, que és un dels elements que s'ha de posar, continuem parlant d'obrir Vallvidrera. Escolti'm, i el túnel d'Horta? I poder-nos connectar al Vallès amb el 22 Arroba, amb Poblenou? Deixem ja de sempre posar el prisma en el mateix, perquè si no canviem el concepte, i jo ja us dic que no tinc aquests peatges, però es veu molt clar des de fora, és a dir, si no canviem aquesta manera d'entendre el territori, no ens en sortirem. I per tant vol dir entendre també el que ha de liderar, que és la Generalitat, que hi ha més actors en aquesta taula. Per mi la mobilitat és clau. Crec que d'aquí acabarem parlant dels reptes ecològics, que al final poder abordar els reptes ecològics vol dir també com li donem una alternativa a la gent, i vol dir no deixar gent enrere, perquè aquest és l'altre element que ens estem trobant amb les polítiques que s'estan prenent en aquestes taules, que es deixa gent endarrere. I continuo amb el tema, per exemple, de les zones de baixes emissions, perquè és molt clar, n'hi ha més d'exemples. Quan diem vehicles matriculats d'una determinada època no poden circular per Barcelona, que és el que acaba passant, escolti'm, que aquí hi ha un clar biaix econòmic, és a dir, el que es pot canviar, el cotxe pot circular, i el que no, siguem clars, és a dir, hem de poder explicar clarament això. Per tant, aquesta decisió que acaba afectant també en els nostres municipis, que acaba passant que al final el transportista que té la furgoneta vella se n'acaba anant a Granollers amb la furgoneta vella o a Sabadell i acaba comprant-se la furgoneta nova per circular per Barcelona i l'àrea metropolitana, acaba generant un dany col·lateral, per dir-ho finament, en aquest entorn. Això s'ha de poder treballar en aquestes taules i hem de poder ser capaços d'analitzar aquests elements que els donen. Per tant, ok, el tema Generalitat, estic absolutament d'acord. Per mi el tema clau és la mobilitat i entendre que hi ha un nou actor en aquest escenari i que aquestes decisions no es poden prendre només fins als que hi han sigut fins ara. I aquí ho deixo, Pere. Ara sí, Vilafranca. Pere, moltes gràcies i em disculpo amb la Laia, no era res contra ella, pobra. El que passa és que quan has dit al començament que tenim una hora, jo ara ja estic 3 minuts fora de temps. Clar, jo dic, ostres, que enteneu, no? I vens de Vilafranca. Aquí fa una hora abans que ja hi era. En tot cas, no, mal que em pesi, estic d'acord amb quasi tot el que han manifestat els meus companys. No, la veritat és que jo crec que hi ha moltes coses que ens hem d'entendre. La més important és que tots volem una bona gestió dels serveis pels ciutadans. Coincidim en els grans temes: habitatge, mobilitat, tema social. Per tant, hi ha camp per córrer. Difícil aniria si no ens entenguéssim els temes fonamentals. També ens entenem en que la Generalitat és la que ha de liderar això. I també m'agradaria que ens entenguéssim en que la Generalitat segurament, potser a vegades no ho ha fet perquè no ho ha volgut, però moltes vegades ho ha fet perquè no té recursos. I per tant, també hem de ser exigent amb el que ha de dotar de recursos la Generalitat, i hem d'ajudar i posar-nos al costat. No, però clar, és molt greu que nosaltres puguem acabar negociant amb l'Estat com a municipis, o des del món local, o des de l'àrea metropolitana, o des de l'àrea metropolitana, i aconseguir diners per habitatge que anirien per una via paral·lela a la de la Generalitat. No hauria de ser així. Si la Generalitat és el govern del país, és el que hauria de tenir els diners, com perquè nosaltres anéssim allà i que el govern del nostre país ens complís les nostres expectatives. Se m'entén? Per tant, hem d'exigir a la Generalitat, però si la Generalitat no té recursos, hem d'exigir a l'Estat que doti de recursos, que traspassi els recursos per fer totes les parts de Rodalies, que traspassi tot el que falta, que falta molt. Per tant, jo crec que coincidim en molts temes i és bo que ho fem. Per altre cantó, coincidim entre altres coses perquè és evident que no pot recaure tot en els ajuntaments. Perquè ho comentàveu aquí vosaltres, jo ho tinc comptat això. Més d'un 25% del que ens gastem nosaltres al pressupost municipal no correspon a competències de l'ajuntament. És que els ajuntaments tindríem un 30, sí, un 30. Tinc comptat, no he volgut dir un 30 perquè igual no he comptat bé. Hi ha una diputació que parlava del 30. Sí, sí, un 30. Això és una barbaritat. Això és una barbaritat, perquè imagineu-vos que els ajuntaments, amb les nostres competències, que en realitat es circunscriuen a asfaltat, places, carrers, jardinament, els autobusos, policia local, el que vulguis, si tot el pressupost de l'Ajuntament el poguessin dedicar a les nostres competències, això seria meravella. No poso aquest exemple. No sé quin exemple, ja me'n direu el que vulgueu.
seria Vitòria. Em referia a que... Vitòria, segurament és un lloc més... Però bé, en tot cas, serien unes ciutats molt diferents. I si ho fem, si fem i gastem aquest 30%, no és per festes i festejos, no, no. Ho fem amb coses que si no ho fem nosaltres no ho faria ningú. Perquè no sé vosaltres, els llars d'infants costen una barbaritat. Clar, quan sent el president de la Generalitat l'altre dia que diu no, l'any que ve el P2 serà gratuït. Mans al cap, perquè cony, però se'l pago jo. Ah, molt greu això, perquè fer promeses pagant els altres, no, espero que s'entengui, no? Que ens donin els diners com perquè ho puguem pagar, no? Però què vull dir? Vull dir que hem d'anar junts, amb aquests temes, evidentment ens hem d'entendre, quin tipus de governança, consorcis, el que sigui, però junt amb la Generalitat, l'hem de fer partícip. Més que res, perquè si des de la Generalitat es veu com un contrapoder, com segurament als anys 80 es podia albirar o es podia veure, llavors ja creem el recel polític i llavors hi haurà les contres. Llavors sempre hi haurà uns bloqueigs, sempre hi haurà bloqueigs. És important que des de la Generalitat s'entengui que això és competència d'ella, que nosaltres estem al seu costat per exigir d'ella, però també per reclamar junt amb ella, i tirar tots endavant. Si ho fem independentment, com un contrapoder, que podem gestionar diners que aconseguim d'altres administracions i ella la deixem com si fos, mira, el parent pobre, no ens en sortirem perquè tindrem un bloqueig polític que, bueno, és el que ens ha portat fins al dia d'avui. Deixeu-me dir-li una cosa en el Pere, perquè a mi m'encanta parlar amb ella, ja estaríem hores. Però jo estic absolutament d'acord en fer el pastís, abans ho deia, dic en fer el pastís més gros, és a dir, si som capaços de tenir més pastís, fantàstic. Però és que ara n'hi ha un de pastís que es reparteix d'una manera. Per tant, ja no estic parlant, com a mínim, jo no parlo ja de fer el pastís més gros. És a dir, és que el que ja es pot repartir també diferent. I per tant, ja et deia jo, no només pastís i Coca-Cola i cava i pastes, diguem, si no falta, no? Però, diguem, repartim també el que tinguem de forma diferent, perquè ara s'ha repartit d'una determinada manera i entenent una lògica que era. N'hi ha altres de lògiques, no? Per tant, de vegades no només és més ingressos, que sempre és més fàcil quan hem de repartir a més, vull dir, això és més fàcil per a tothom. Però el que hi ha també es pot fer amb altres criteris. Per tant, sí, Pere, però amb aquest matís, jo et diré. No, d'acord, perquè el que jo dic és plantejar un nou sistema, un nou paràmetre, que a partir d'aleshores ens hi hem de moure. Ara, això no treu que ja el pastís està aquí, gana n'hi ha, tots a menjar. Evidentment, hem de ser pragmàtics, que per això estem als ajuntaments. Correcte. Bé, el temps dona per molt més d'una hora i ens hem menjat una hora. Us agraeixo molt totes les aportacions. Segur que es tenen en compte dins del procés d'elaboració del nou pla estratègic. I dono les gràcies a tots els assistents presents i els que ens han seguit a través de les xarxes. Gràcies i fins la propera. Molt bé.